La Tereseta encara fumejava quan la tia Fina va anar-la a buscar i se la va endur a la Rambla per segona vegada. I la Teresa hi va anar de grat, aquest cop decidida a estar-s'hi. Pere Sans, aquí et quedes amb les cendres de la barca. Tot és teves. Tot el que s'emportava camia en una bossa de mà. Una capsa metàl·lica de galetes, plena d'imatges triades del passat, un sabó d'olor endurit i una cadeneta trencada. I una muda provisional, i les il·lusions, orenetes preses en un cel decidides a emprendre el vol. Tant de temps engaviades. Els dolors no, que se'ls va deixar l'armari coix. L'endemà va llançar també la roba que duia i la muda provisional, i les sabates. Nova, nua, com si acabés de néixer en una petxina. Però no és tan fàcil. Hi ha la cadeneta trencada. Llença-la també, nena. Fes-me fes cas a la teva vella tieta. No, la farà trobar i mai més no estarà trencada. L'estiu de 1941, els falangistes vestien uniforme i corejaven exaltats el crit de Serrano Suñer. Rússia és culpable! La fúria anticomunista i l'admiració per Hitler, regades amb sang durant 3 anys de guerra sense misericòrdia, havien florit en milers de militars i combatents. Les paraules del ministre batien l'era devastada d'un país exhaust, hissant una bandera que onejava entre la misèria, la repressió i la por a la proesa d'una aventura patriòtica de l'è èpic, alimentada amb la retòrica dels vencedors. I la màquina es posa en marxa per rebre de grat o per força excombatents amb l'escalfor del Mauser a les mans i joves enyoradissos de batalles explicades i vomitar-los al front de Leningrad. Naixia així la Divisió Azul i amb ella començava l'última aventura bèl·lica del franquisme. Ningú no sabia que hi feia tant de fred. Pere Sans tenia l'uniforme nou. No havia hagut d'arrossegar-lo per cap camp de blat segat a cops de metralla, ni per cap trinxera plena de fang i cadàvers. Net i planxat per la tia Agustina Estricta, el seu era un uniforme de passeigs i de gallets. Un uniforme de guerra postissa i soterrada, d'escaramusses prepotents en la pau dels cementiris, dels camps i de les presons i de l'exili, de ciutats vençudes, de desafectes espantats. Un uniforme que volia medalles i somiava gestos audaços i victòries heroiques. No hi era pas al funeral de la tia, ja ho veus, i això que l'havia criat. Agustina Estricta, tia la nua, les filles i el nebot van marxar a Tarragona a finals d'agost del 36 i no van tornar fins al març del 39, després que les tropes franquistes entressin a la ciutat. L'home, militar facciós, ja s'havia fet escàpula abans que l'anessin a detenir, fracassat el tímid intent d'insurrecció a la ciutat. Amb una barca, el nàutic es va refugiar al vaixell alemany Gigentí. Van fer bé, perquè segurament l'haurien pelat. Va tornar una mica més tard que ells, condecorat, i el nebot va començar a remblejar amb una boina roja i la camisa blava, botes enllustrades, i el bigotet de formigues nanes enfosquit amb el mateix betum. Set de glòria. Enyor d'una victòria que no ha guanyat a la rereguarda franquista i ara saboria amb combats domèstics contra veïns esporuguits. Tones d'arenques enceses en un cap dèbil impressionable. Seducció innocent per l'aventura. Admiració per les gestes de la seva història d'Espanya, per la resistència de Numància, per les proeses dels conquistadors, per la valentia dels tercios de Flandes o per la fermesa del general Moscardó. Per tot plegat, potser. Pere Sans va córrer al local de la Falange per anar-se'n voluntari vestit d'uniforme a la Wehrmacht. I no fou fàcil. A Barcelona, els militars no volien gaire falangistes i hagué d'apel·lar a la recomanació del tiet condecorat. El 5 de juliol va agafar el tren Entusiasme que havia de dur-lo a Barcelona i després a Grafenborn, la primera parada. Pere Sans no lluïa ferides, no havia guanyat medalles, no tenia records de batalles ni podia explicar actes de valor. Ell només havia disparat contra pots de conserva i ampolles de cervesa.
El seu full de serveis s'inflava per les parets de la Victòria amb raquític vigor. Amenaces de pollastre amb aspiracions de gall, destrucció de plaques i rètols de carrer i combinacions a adoptar les formes del nou ordre pres en l'aire, cridant «Viva Franco! Parla en cristià!» i una bufetada i una cadeneta trencada. Tom Bow ha viscut la marca dels seus 5 dits a la galta com si els haguessin fet en ferro roent, el distintiu que l'assenyalava com a desafecte del règim, igual com el jou i les fletxes amb què van marcar el pit a moltes dones a la presó. Era el preludi del seu estranyament als ports del Cantàbric. 28 de juny, Revetlla de Sant Pere. El barri pescador del Serrallo celebra la festa del patró. Fanalets i orquestra a l'embalat de la llotja. Tom Bow vesteix la millor roba que té, mudat, afaitat i net. Ha pogut dormir 2 hores després d'un altre dia a la mar i està disposat a passar-s'ho bé. Ha begut, ha xerrat, fins i tot ha ballat. Està amb els seus i se sent feliç. Té la llengua solta i la camisa xopa de festa. Devia ser la manera de celebrar-se usar. Es veu que no tenia prou amb el ball. Què vaig dir? Ni me'n recordo. De seguida el vaig tenir al costat escridassant-me. Aixeca't, porc! Venia amb la colla de barbamecs braus, ben platjats i perfumats, i a mi em vaig pegar per riure i no fa gaire cas. I ell cada cop més excitat, mentre tots nosaltres l'ignoraven i anaven a la nostra. Era un combat desigual. Tom Bow en feia 2 de Pere Sanç. Podia ser son pare i en una mà n'hauria tingut prou per encaixar-lo. Però també era un combat desigual. Pere Sanç vestia l'uniforme de la Falange. Diuen que corres molt, que fa anys vas guanyar una aposta. Ara sabrem si és veritat. Vinga, fins a la duana, a veure si ets capaç de guanyar una moto. I va ser llavors, quan Tom Bow va provar de convèncer-lo que la broma ja passava de taca d'oli, que el jove Sanç va clavar-li una bufetada. Seca, inesperada, humiliant. Una bufetada que apagà veus i deixà surant en l'aire un núvol de temor i de ràbies sordes. Si n'hagués sigut per suar i per prudència, m'hauria perdut, però no vaig córrer. Vinga! Deixa'l, home, deixa'l! Va, tira, anem al ball. Abans d'anar-se'n, però, dictà sentència. Ja pots anar fent les maletes, malparit. Això va dir. El nebot complí l'amenaça i parlà amb la tia Coronela, i aquesta, amb el seu home, i 4 dies després, la Guàrdia Civil acompanyà Tom Bow a l'estació. Sense papers, sense acusació ni judici, només perquè podien fer-lo. El vell Bow passà 13 anys al Mar del Nord. El mateix dia, 28 de juny, Revetlla de Sant Pere. Teresa Brull estrena vestit. Li ha fet la tieta fina amb la tela que ha triat la neboda. És un vestit sense mànigues i coll rodó de flors taronges. La Teresa ha ballat tota la nit escamplant flors de tarongina i ha administrat jocs de seducció compartits amb les amigues. Sap que la mira des de fa estona. Simula no adonar-se'n. El mestre no havia deixat d'observar-la en tota la nit. Teresa Brull tenia 18 anys i era una papallona amb uns ulls grans de mel a les ales. Però ell era una nau amorrada a la sorra i la seva, la llum d'un far tímid, sembrat al roquissar de l'escullera, a la fi impotent. Teresa Brull, com un gussi enjogassat amb la mar, ignorava la claror intermitent d'aquest far, massa amagat, massa dèbil. La mirada que ell havia pressentit a sobrevent i a sotavent durant tota la festa, il·luminant amb un feix de llum intens i constant les seves evolucions a l'embalat, provenia d'un uniforme que a la vetllada no havia marcit malgrat la xafogor. El pessigolleig de l'espera aletejaven les seves emocions com el cant impertorbable d'un grill. També les amigues espiaven de reüll entre xiu-xiuets i riures còmplices, quan de sobte Pere Sanç s'hi acostà. Bona nit, Teresa. Quina calor, Molta. Et ve de gust una llimonada, maca? D'acord. Què et sembla si mentre parlem anem a fer un tomb? Pere, però les meves amigues... Dona, ja sabeu que ets amb mi. Segur que no patirà. Nit fosca, amb un pensament de lluna pàl·lida,
segrestada per núvols emmandrits i un raig furtiu escapat de biaix. Nit càlida, d'aire quiet, saturat de celebrós humides. Joc de paraules, gestos equívocs, riure fàcil i nervis a la vora de l'aigua. Teresa Bull i Pere Sans caminaven pel moll de costa i s'allunyaven de la gent i dels colors. No era la primera vegada que el veia pel barri i li havia sentit la mirada amb complaença, pessigollejant la seva imaginació. La tia Coronela, aquella Agustina Strictes d'Avinguda Nua, era la propietària d'una empresa d'exportació d'alcohols al carrer Reial i el jove es deixava veure sovint pel port i pel Serrallo. Sempre net i polit, educat i cortès, escapat d'un pessebre napolità. Tampoc no era la primera vegada que hi parlava. D'uns mesos ençà, el jove li seguia les passes. L'esperava a la sortida de la feina i l'acompanyava a casa. A la Teresa li ha sortit un pretendent. Impossible amagar-ho en el petit món de vora mar. Un príncep blau, un jove ben plantat, potser una mica estirat, però suau de maneres, educat i amable amb les amigues. I de bona família. Noia, quina sort! Pere Sans restringia les seves passejades fatxendes i prohibia als seus que s'hi acostessin. Al Serrallo només hi anava a festejar i gairebé mai no hi anaven d'uniforme. Potser si ell hagués sabut que acabava de bufetejar Tom Bou davant de tots, se l'hauria mirat d'una altra manera. Però mentre ell abusava del pescador, ella ballava a l'embalant. No tenia res a témer. I s'equivocava. Va descobrir-ho tard, a la vora de les vies del tren. La tia Fina va ser la primera i l'única a saber-ho, per ella. Sense detalls, una narració concisa i ràpida, sense dret a preguntes. Un lloc entre les botes, darrere d'un dels tinglados, i una exigència. No ho diguis a ningú. I un testimoni en forma de cadena trencada. El pare de la Teresa ho va saber a mitges l'endemà mateix, pel mateix Pere Sans, quan es presentà a casa seva. Què hi fas aquí? Com tens el valor de presentar-te? Vinc a parlar amb el teu pare, Teresa. És cosa d'homes ara, això. Au, Teresa, vés, que hem de parlar. Pare, no, sisplau, escolti'm. Que vagis, et dic, dona. Vinc a demanar-li la Teresa. Va, home, voleu dir que no correu massa? La Teresa ja és la meva dona, ho entén? Ens casarem quan torni de Rússia. Teresa, filla, què has fet?